Hola, què tal? Molt bona nit. La Fira Modernista de Terrassa escalfa motors i es dona a conèixer arreu de Catalunya. Avui s'ha presentat l'ampli ventall d'activitats a Barcelona, amb l'objectiu de treure públic de l'àrea metropolitana. Us ho expliquem de seguida en uns moments, però abans el sumari amb altres titulars d'avui dilluns. L'AMPA de l'escola Roser Capdevila ha denunciat una presumpta malversació. La quantia de diners sostrets per part del director, Blai Sotos, ascendeix a 9.300 euros. El director ho ha reconegut i ha retornat una part. <totipatius> Més de 450 alumnes de cinquè de primària fins a segon d'ESO de set escoles i instituts terrassencs visitaran l'aula mòbil de l'escola de reciclatge. El projecte vol explicar el reciclatge de residus d'aparells elèctrics, electrònics i piles. El Teatre Alegria ha estat l'escenari aquest dissabte de l'homenatge al poeta Feliu Formosa. S'hi ha pogut veure un espectacle que ha combinat poesia, música, dansa, projeccions i anècdotes viscudes amb el protagonista. El Terrassa Futbol Club veu com les opcions de play-off s'esvaeixen després de l'empat d'ahir a l'Olimpí contra el Gavà. Els homes de Miqui Carrillo no van estar a l'alçada en un partit clau en les seves aspiracions. Gallar va avançar als agarencs, però els del Baix Llobregat van empatar en l'últim minut. Ampliarem la crònica d'aquest enfrontament als esports, on també parlarem del multitudinari homenatge a Tito Vilanova. Escoltarem a col·laboradors que van treballar al costat d'ell durant la seva etapa al Terrassa. 53.000 persones van passar durant el cap de setmana pel Camp Nou en l'espai habilitat pel Futbol Club Barcelona. I també repassarem la jornada de Waterpolo amb victòries pels dos equips del Club Natació Terrassa. El masculí va derrotar el Concepción i s'assegura el segon lloc, mentre que el femení va guanyar a domicili al Mediterrani. La Fira Modernista de Terrassa va traure l'any passat unes 100.000 persones a la ciutat. D'aquestes unes 14.000, es calcula que eren barcelonins i que visitaven expressament Terrassa per gaudir de la fira. Pensant doncs en els ciutadans de l'àrea metropolitana, avui s'ha presentat a la capital catalana l'edició d'aquest any. La Fira Modernista de Terrassa s'ha presentat a Barcelona en un intent de traure públic de l'àrea metropolitana i que la mostra arribi a més gent de fora de la comarca. L'acte, conduït pel periodista terrassenc Xavi Coral, ha tingut lloc al Palau Robert, on un grup de l'associació La Llanterna hi ha anat vestit per l'ocasió. Les autoritats de la Diputació i l'Agència Catalana de Turisme han destacat el benefici mutu que les dues ciutats poden treure de la seva proximitat i a la vegada l'oportunitat de descobrir el modernisme fora de Barcelona. És molt important estar a prop de Barcelona. Avui en dia estar a prop de Barcelona ens, ens posiciona al món i ens dona una gran oportunitat de ser visibles, de ser coneguts, de ser descoberts i, per tant, hem de saber aprofitar aquesta oportunitat i aquest capital. És un esdeveniment que pivota al voltant d'un moviment com és el modernisme, al qual hi va molt bé que hi afegim una certa descentralització pel fet que està molt associat, per raons òbvies, amb la capital, amb Barcelona, pel fet que els grans creadors hi van deixar aquí, doncs, una part important de la, del seu llegat, però no és l'únic. No? Des de l'Ajuntament, el tinent d'alcalde Amadeu Aguado ha destacat la importància de la Fira Modernista per crear llaços amb fires d'altres municipis i de retruc al seu impacte econòmic. Quan parlem de la localització del fet, també parlem de la contribució al fet en general, és a dir, el moviment econòmic, que sí és bo per la ciutat, perquè aquí és on realment també basem l'aposta de promoció econòmica de la ciutat i de promoció també turística i de promoció cultural, també és bo que això ho compartim i per això has de bé esdevenim fira. La Fira Modernista de Terrassa se celebrarà el cap de setmana del 10 i 11 de maig. L'Ajuntament calcula que l'any passat hi van passar unes 100.000 persones i que un 14% d'elles eren de Barcelona. En l'edició de l'any que ve es preveu instal·lar uns dispositius que permetran saber exactament el nombre de visitants. Les mares i pares de l'escola Roser Capdevila, al barri de Torre Sana, han denunciat una presumpta malversació de fons al centre escolar i acusen directament el seu director. S'han trobat irregularitats durant l'any 2013, tot i que també s'investiguen exercicis anteriors. El cas està ara en mans de la Fiscalia. Presumpte malversació de fons públics a l'escola Roser Capdevila, l'Associació de Mares i Pares ha informat que el director del centre des del 2008, Blai Soto i Franco, s'ha apropiat indegudament dels diners del col·legi provenents de la quota que paguen les famílies per a excursions i materials, 250 euros anuals per cadascun dels 411 alumnes. La quantitat total del desfalc no es coneix, perquè només han tingut accés a la comptabilitat del 2013. S'estan investigant algunes irregularitats més en els exercicis 2009, 2010, 2011 i 2012. Segons els comptes als que hem tingut accés els membres de la Comissió Econòmica del Consell Escolar eh, i que tan sols inclouen els dos, eh, trimestres, dos trimestres del 2013, eh, el total de fons presumptament malversats ascendeixen aproximadament a uns 10.000 euros com a resultat de traspassos de fons del compte de l'escola a altres, compres d'aparells i material i reintegraments, la quantia de diners sostrets és de 9.321 euros, gairebé el 10% del pressupost anual del centre, que és de 110.000 euros. El director ha reconegut alguns dels fets i aquesta quantia hi ha retornat una part falten encara per restablir uns 1.500 euros. Els pares i mares han denunciat els fets davant la justícia i el Departament d'Ensenyament. Lluís Baulenes, director de Serveis Territorials al Vallès Occidental, ha confirmat a Canal Terrassa que Sotos està suspès de les seves funcions per baixa mèdica, que se li ha obert un expedient disciplinari i s'ha informat de les presumptes i irregularitats al Ministeri Fiscal. Baulenes també ha dit que s'ha iniciat una auditoria externa del centre. Totes aquestes mesures segons serveis territorials, garanteixen el normal funcionament de l'escola. L'Ajuntament de Terrassa dona suport als pares i mares del centre. El Parc dels Catalans acull fins dimecres una iniciativa educativa itinerant, l'Escola de Reciclatge, una aula mòbil que vol explicar de forma amena i pràctica com es reciclen els aparells elèctrics. Més de 450 estudiants de set escoles i instituts de Terrassa visitaran l'aula mòbil de l'escola de reciclatge que està al Parc dels Catalans fins al proper dimecres. Aquesta iniciativa estatal de caràcter ambiental va adreçada a alumnes de 5è de primària fins 2è d'ESO. El projecte, ideat per quatre fundacions creades per fabricants de bombetes, telèfons mòbils, piles i components electrònics, vol explicar el reciclatge de residus d'aparells elèctrics, electrònics i piles i els beneficis mediambientals de forma pràctica i didàctica. Això ho fan amb una exposició sobre la gestió de residus enfocada a la protecció i la millora del medi ambient, explicant com es poden recollir i reciclar correctament aquests residus electrònics. La visita compta amb diversos plafons informatius, jocs que descobreixen solucions per afrontar els problemes ambientals, a més d'una projecció en 3D sobre temàtica mediambiental. Eh, pretenem que l'alumnat participi eh, en, durant tota la visita, és molt interactiu, perquè ells puguin participar activament i bueno, el que fem és que passem de la problemàtica, comencem a parlar de la problemàtica general del planeta, de què li està passant, de, de per què està contaminat, per passar després a, a, a passar a lo més concret, a què nosaltres com alumnes o nens i nenes podem fer, podem col·laborar en aquest reciclatge. Ah, està molt bé, eh, està molt bé les pel·lícules, com l'on s'explica i tot això, està bé. I a més t'ensenyen en, a reciclar i m'ha agradat. Eh, he après a reciclar on tens que tirar les piles, els mòbils, les consoles... L'Ajuntament de Terrassa, que col·labora amb aquesta iniciativa, vol promoure la reflexió sobre el problema dels residus i la necessitat de comprometre a tota la ciutadania en la millora de les accions de prevenció. El PSC ha finalitzat el cicle de conferències dedicades als 35 anys d'Ajuntaments Democràtics amb l'alcalde Jordi Ballar. Ballar ha parlat del futur de la ciutat amb una aposta per reactivar l'economia, això sí, amb el manteniment del benestar. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, aposta per enfortir el teixit social i empresarial per rellençar l'economia i preservar el benestar i els drets dels ciutadans. Ballart ha fet un recorregut per l'economia, l'urbanisme, les infraestructures, la mobilitat o l'Ajuntament per desgranar alguns dels reptes i projectes de futur. Pel que fa a les grans infraestructures, Ballart ha recordat que és un mal moment per a les grans obres, però que no renuncia als cobriments de les rieres del Palau i les Arenes. A canvi, aposta per les més de 400 actuacions que ha anomenat de microurbanisme i de proximitat. La combinació de ciutat industrial, de ciutat universitària, de ciutat comercial, ciutat de servei, ciutat de benestar i qualitat de vida, probablement és la bona combinació per aquesta ciutat de les properes dècades. I aquí, en aquest cas, doncs, tenim cinc elements clau que poden definir el model de ciutat actual, indústria, universitat, comerç, serveis, benestar i qualitat de vida, i aquests també hi afegiria sis accents, que em semblen també fonamentals, que són ciutat solidària, ciutat sostenible, ciutat igualitària, ciutat accessible, ciutat innovadora i ciutat cultural. Seria de forma molt resumida que crec que ha de ser en aquests moments doncs, el model de ciutat. L'alcalde ha tancat aquest divendres a la tarda a la seu del PSC un cicle de conferències que els joves del partit han dedicat als 35 anys d'Ajuntaments Democràtics. Unes xerrades que han comptat amb una taula de debat i amb la participació dels dos alcaldes democràtics de la ciutat que han precedit Ballart, Manuel Royes i Pere Navarro. Ja es pot consultar a través del web municipal terrassa.cat les llistes dels integrants de les meses electorals de les eleccions al Parlament Europeu que s'han de fer el 25 de maig. Ja es coneixen els noms i cognoms dels electors terrassencs que són candidats a formar part de les meses electorals de les eleccions europees. Aquest dissabte s'ha fet el sorteig de forma pública a l'Ajuntament. En total, uns 152.000 terrassencs estan cridats a les urnes a aquests comissis que s'han de celebrar el proper 25 de maig. A la ciutat s'habilitaran 189 meses electorals, el que suposa una reducció respecte a les eleccions anteriors. D'aquesta manera, hi haurà una major concentració d'electors a cada mesa. Com a novetat important d'aquests comissis europeus, destaca la incorporació d'un col·legi electoral, el de l'Escola Santa Teresa de l'antic poble de Sant Pere. Un cop validat el resultat del sorteig per part de la Junta Electoral, cadascun dels candidats rebrà properament a casa seva una notificació, així com el manual sobre el desenvolupament de la jornada. Els noms dels candidats a les meses electorals es poden consultar al web municipal terrassa.cat. També en aquest mateix portal es pot consultar el col·legi electoral assignat. Al cap de llistes d'iniciativa Vers, Esquerra Unida i Alternativa, les eleccions europees, Ernest Hurtasun, ha visitat aquest dissabte a la tarda Terrassa. Més concretament, el candidat ecosocialista ha mantingut una trobada amb els membres del col·lectiu d'aturats de Terrassa, que han establert una acampada des de fa unes setmanes a la plaça de Baltasarragón, davant de Foment, a la carretera de Martorell. Hurtasun ha parlat amb els acampats sobre qüestions com la renda mínima garantida, la regeneració i la renegociació del deute o el tractament de les polítiques econòmiques. Al Parlament Europeu volem portar les batalles que està donant molta gent a Catalunya i a Espanya. No? I avui aquí que hem estat amb els companys de les matxes per la dignitat de Madrid, que estan aquí acampant i que estan preparant noves mobilitzacions, nosaltres totes les reivindicacions que ells fan de revertir tots els atacs que estan patint, que està patint el dret laboral, que estan patint els aturats, que està patint la gent que està d'una forma més important patint la crisi, nosaltres volem ser una veu que els representi les institucions des de tota la modèstia però amb tota la força possible. Jornada lúdica i reivindicativa aquest dissabte del Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir i que ha acabat al barri de Can Anglada. La festa ha tingut l'objectiu de sumar noves adhesions. El Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir ha celebrat aquest dissabte la seva festa més reivindicativa. La jornada ha començat amb una cercavila amb diferents grups de cultura popular que ha acabat a la plaça de Can Anglada. Allà s'han fet diverses actuacions, entre les més destacades, la dels Minyons, els Castellers de Terrassa i els Bergants de l'OPC, que han aixecat tres pilars amb la pinya de tots els assistents. L'objectiu ha estat sumar el màxim d'entitats de la ciutat i aconseguir més adhesions. Durant l'acte, el periodista Pere Mas ha fet la lectura del manifest i el portaveu del Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir, Jordi Labòria, ha defensat la voluntat democràtica del poble de Catalunya a decidir el seu futur. Estem aquí per una voluntat clarament democràtica. Volem decidir. Volem decidir a partir d'un dret que creiem que és un dret que tenim com a poble. Catalunya és una nació i aquesta nació té dret a decidir com a nació el que vulgui, però té dret a decidir. El poble de Catalunya ha expressat de diverses maneres la voluntat de superar l'actual situació de bloqueig dins l'estat espanyol. Cal recordar, però, que a l'inici del camí cap al dret a decidir coincideix amb una crisi econòmica que ha comportat decisions governamentals que han retallat l'estat del benestar. És imprescindible doncs que el procés cap al dret a decidir vagi acompanyat d'un pacte que garanteixi els drets socials. Un concert amb cantaires de diverses corals terrassenques ha posat el punt final a la festa. Moment Ma ara per repassar la informació esportiva que, com cada dia, ens la porta a Joan Gutiérrez. Molt bona nit, Joan. Què tal? Bona nit, Laura. Molt bé, comencem amb el Terrassa, que pràcticament ha dit adeu a les opcions de, del playoff, no? Sí, matemàticament no, però sí que després de l'empat ahir eh, pràcticament es pot dir que que ho té molt, molt complicat. Eh, I és que, com dèiem, el Terrassa ha deixat escapar una magnífica oportunitat per acostar-se als jocs de promoció de L'empat a l'Olimpíc contra el Gavà, un equip en zona de descens, complica i molt les aspiracions de playoff dels de Miqui Carrillo. No és matemàtic, però el Terrassa Futbol Club ha enterrat qualsevol opció de jugar al playoff de Sens. El conjunt de Miqui Carrillo no ha sabut aprofitar l'ensopegada de l'Escó, que diumenge al matí perdia contra el Rubí per 3 a 0 i no ha passat de l'empat a 1 amb el Gabà a l'Olímpic. La quarta posició està ara a 4 punts, quan queden 9 per disputar-se'n. El partit ha estat precedit per un rigorós minut de silenci en memòria de Tito Vilanova, director esportiu del Terrassa Futbol Club, durant dues temporades. El conjunt de Carrillo no ha estat a l'alçada de la transcendència del partit i ha exhibit un joc molt fluix. Una sessió a Ortega ha estat ben solventada pels agarencs, però el porter del Terrassa, el millor del seu equip, ha hagut de treballar de valent per no encaixar un gol. Com en una rematada de cap de Luca Perrone en el minut 26. Han estat, però, els agarencs els qui s'han avançat minuts més tard en una bona jugada col·lectiva que ha finalitzat Gallar. El Gavà, que s'està jugant la permanència, ha sortit a per totes en el segon temps. En la primera acció, David ha enviat la pilota als núvols. Poc després, l'àrbitre assenyalava un més que discutible penal d'Oriol Dot a Quiles, però Ortega ha endevinat el xut de David. Els visitants ho han seguit intentant, però Romo ha vist com li anul·laven un gol per fora de joc que hagués significat el 2 a 0. El Gabà, però, no ha llançat la tovallola quan s'ha quedat amb 10 per doble amonestació a un zué. Adri Grau, de xut creuat, ha arrencat un punt de l'Olímpic en el minut 90, acabant així amb les il·lusions del Terrassa. Bé, bueno, penso que hem donat, hem fet 70 minuts horribles, jo diria, a ha sigut, no sé, pel moment de la temporada que estem i pel que ens juguem ha sigut, penso que el rendiment de l'equip ha sigut molt, molt baix, molt baix. O sí sigui que la veritat que anàvem guanyant i hem tingut el segon, o l'hem ficat, de fra de joc, i hem tingut la, la sentència, però bueno, quan, quan jugues amb foc, doncs, doncs un dia no et cremes i avui s'ha cremat. Però bueno, et dic que fins a 70 de partit l'equip no ha estat a, a l'alçada. Dijous, el Terrassa visitarà el Castell de Fels. Per la seva banda, el Sant Cristol va perdre 3 0 contra el líder del Pere Alada i ja és equip de la segona catalana. Tal com hem vist en la crònica del Terrassa, l'Olímpic va ser un camp més on es va guardar un minut de silenci per la mort de Tito Vilanova, però al llarg del cap de setmana més de 50.000 persones han passat per l'espai de condolences que havia habilitat el Futbol Club Barcelona a l'accés a la tribuna principal del Camp Nou per donar l'última adeu a qui va ser entrenador del primer equip. La primera plantilla ho va fer dissabte, però molts aficionats i simpatitzants del Barça i d'altres equips també han mostrat el seu condol per la desaparició d'una persona molt estimada en el món del futbol. Tito Vilanova va ser director esportiu del Terrassa durant dues temporades abans de marxar al Barça amb Pep guardiola. Així el recordaven alguns dels seus col·laboradors durant la seva etapa en el Club Agarenc. El record que m'emporto d'ell és un record, et diré, més com a persona que no com a professional, tot i, tot i que com a professional ha sigut un gran professional, però ja et dic, tothom que sents que parla d'ell, tothom et destaca la qualitat humana del Tito, no? D'una persona que si t'havia de trucar trucava, si t'havia de les coses com, de, com ell creia te les deia, et respectava la teva feina, et deixava treballar tranquil·lament, valorava molt la feina de tots els, els seus eh, col·laboradors, i això és el que, el que et queda del Tito, no? Jo, el temps que lo he conegut, Para mí era una bellísima persona, era una persona que el fútbol lo, lo vivía mucho. Lamentablemente se va muy buena persona y muy buen amigo, y la verdad es que es una persona muy entendida de fútbol. Ese año iba a entrenar, iba a hacer las dos funciones: iba a ser director deportivo e iba a entrenar. Tenía muchísima ilusión, lo maduró, aunque parezca mentira, maduró el irse al Barcelona. Puede tener mucha ilusión ser el primer entrenador del Tarrasa. Pero bueno, luego también hemos visto el éxito que ha tenido, ¿no? La verdad es que fue un acierto total. Y, y desgraciadamente para el Tarrasa perdimos a una de las personas que nos fuese llevado a lo mejor en ese mismo año o en el año siguiente, nos fuese llevado a, la, a donde queremos todo estar, que en segunda. Polo, Club Egar, Atlètic i Complutense. Aquests són els quatre semifinalistes que lluitaran pel títol de Lliga a la Divisió d'Honor Masculina d'Uquí Herba. La final fort tindrà lloc a l'Eduardo Dualde el proper cap de setmana. Aquest diumenge s'ha disputat precisament l'última jornada de la segona fase i la gran sorpresa ha estat la no classificació del Club de Campo en detriment de l'altre equip madrileny. En aquesta darrera jornada, l'Atlètic ha perdut 2 a 1 amb el Polo i el Club Egar ha sortit derrotat per 3 a 0 amb el Complutense. Així doncs, el Polo, com a primer, el primer classificat a la Lliga s'enfrontarà al quad al conjunt de José Manuel Brassa en la primera semifinal, dissabte a les 12 del migdia. Després hi haurà el derbi entre la gara i l'Atlètic. Els guanyadors de les dues semifinals lluitaran pel títol del diumenge a dos quarts d'una del migdia. perquè en el segon partit del Champions Challenge, que s'està disputant a Escòcia, Espanya ha empatat a dos amb Irlanda. Parlem de Waterpolo. L'equip masculí del Club Natació Terrassa va complir amb el tràmit de l'últim partit de la fase regular. Els de Dainar van golejar el penúltim al Concepción de Madrid i s'assegura la segona posició de cara als playoffs pel títol. El Club Natació Terrassa ha acabat amb victòria a la fase regular a la divisió d'honor masculina de Waterpolo, golejant dissabte per 17 a 9 al Concepción de Madrid, un triomf que el permet assegurar-se al segon lloc de la Lliga. D'aquesta manera, el conjunt de Dan i Nar tindrà el factor piscina a favor a les semifinals del play-off, que arrencaran el dimecres 7 de maig a Mataró. Com era previsible, els agarencs no han tingut problemes per desfer-se del penúltim classificat, un Concepción que haurà de lluitar per la permanència en la promoció de descens. El gol de, Ller de Penal, que neutralitzava el que havia aconseguit minuts abans Ivan Gallego, ha estat un miratge. Un parcial de 3 a 0 del natació ja deixava un avantatge difícil de remuntar per als madrilenys, que al descans perdien per 8 a 4. A la represa, Òscar Carrillo s'ha erigit en el referent ofensiu dels terrassencs, anotant els quatre gols del seu equip en el tercer període. Amb el partit controlat, Nart ha mogut banqueta donant entrada a jugadors que disposen de menys minuts a la Lliga. L'hora de la veritat comença davant del Mataró. No podem valorar l'estat de l'equip pel partit d'avui, no és el nivell de, de tensió que, i de competitivitat que es reclamen en un play-off. El Mataró ha pres nota del que nosaltres vam presentar en aquest partit, haurà pres les seves mesures i evidentment doncs, bueno, l'estímul de la competició és diferent, és un altre estímul. No? Aleshores, sempre nosaltres ho plantegem com una competició nova, no val res del que han fet fins ara, és el contrari, has de presentar noves eines, has de presentar noves intensitats i noves motivacions. Jo crec que l'equip està motivat per fer un molt bon playoff. El 10 de maig a l'àrea olímpica es disputarà el segon partit de les semifinals del playoff. Si fes falta un tercer serà el diumenge 11. L'altra eliminatòria la disputaran Atlètic Barceloneta contra el Mediterrani. També va aconseguir la victòria l'equip femení natació de Natació Terrassa i no davant de qualsevol rival. Va ser dissabte la piscina del quart, classificat al Mediterrani per 8 gols a 10 en la penúltima jornada de la fase regular el conjunt de Xavi Pérez va saber aguantar molt bé el ritme que va imposar el seu rival durant el primer temps i al descans el partit estava totalment obert, arribant-se amb 4-4 en el marcador. A la represa, el Natació va donar un salt endavant, sobretot des del punt de vista ofensiu i amb Gemma Gutés, autora de 5 gols, com a clara referent en atac del seu equip. En un final molt, molt igualat, però les agrenques van saber patir per emportar-se un triomf que les manté en sisena posició. Un punt en la darrera jornada seria suficient per garantir aquesta plaça. Serà el proper dissabte l'Ai Olímpica contra el Dos Hermanes de Sevilla. Doncs molt bones notícies en aquesta jornada de Baterpolo que també afronta la recta final, ja, Laura. Doncs moltes gràcies, Joan. Fins demà. Demà, adéu. Adéu. Fàlio Formosa, el poeta i traductor, ha rebut un homenatge d'amics i coneguts amb un espectacle teatral que s'ha fet aquest dissabte. Es reconeix així la incansable lluita de Formosa perquè Terrassa disposi d'equipaments teatrals. El Teatre Alegria ha acollit aquest dissabte al vespre l'homenatge al poeta i traductor Feliu Formosa, un home molt lligat al teatre català i que en guany farà 80 anys. Amb l'objectiu d'agrair-li la seva tasca per la ciutat, amics i coneguts s'han reunit per celebrar en un ambient festiu l'acte de reconeixement un espectacle teatral dirigit per Jordi Vilà, que ha combinat poesia, música, dansa, projeccions, narració i anècdotes viscudes amb el protagonista. Tot plegat, un còctel d'arts escèniques d'una hora i quart de durada. Crec que és un grandíssim traductor, que és una feina que per ell ha estat molt important, que a vegades no, no es destaca perquè potser és més creatiu, la, la, evidentment, com a poeta, m'agrada molt. Però la seva minuciositat a l’hora de traduir eh, em sembla admirable. Eh? Formosa és un dels poetes i traductors més importants de Catalunya i ha estat guardonat en diverses ocasions al llarg de la seva carrera. Ha treballat durant la seva vida professional per tal que a Terrassa disposi d’equipaments teatrals i centres de formació en arts escèniques. És una manera de tornar-li una mica del molt que ens ha donat no tan sols en la seva faceta d'escriptor com a prosa, poeta eh, o traducció, sinó també a nivell teatral tot el que ha fet aquí a la ciutat de Terrassa, que gràcies a ell i al Pau Monter i evidentment a les institucions, Diputació, Generalitat, Ajuntament, s'ha aconseguit avui en dia tenir doncs, un institut del teatre, una escola de tècnics, l'Estai, L'espectacle ha comptat amb la presència de personatges de la talla de Marta Carrasco, Andrés Corchero, Pep Ferrer i la cantant i filla de l'homenatjat Ester Formosa. La primera edició del TAM, el concurs de músics emergents, ja té guanyadors. Les bandes finalistes han actuat aquest dissabte en un escenari habilitat per l'ocasió a la plaça del Progrés. La Hau Havan i K-Soviet són els guanyadors del TAM, el concurs de músics emergents. Aquest dissabte s'han fet els concerts a la plaça del Progrés, on han actuat les sis bandes finalistes del concurs. Els grups han tingut entre 20 i 30 minuts per defensar la seva música en directe. En la categoria de pop, indie, jazz i propostes acústiques, la Hau Havan s'ha proclamat guanyadora i per la seva banda K-Soviet s'ha endut el premi a la categoria de punk, rock, metal i variants. El concurs ha volgut donar veu als músics emergents de tota la comarca. En aquesta primera edició del TAM s'han rebut més d'una cinquantena de propostes a la primera fase del concurs. Per als grups participants ha estat una bona manera de donar-se a conèixer i mostrar al públic la feina feta als assajos. Bueno, nos ayuda mucho, supongo que estar en contacto con otros grupos que también están un poco al mismo nivel que nosotros, buscando lo mismo que nosotros. Y entonces, pues bueno, está bien saber lo que se hace en Terrassa, cómo está la cosa y, y bueno, también, pues oye, la, les ganes de ganar pues, ajuden un poc als grups a, a motivar-se més. Els premis consisteixen en l'edició d'un videoclip, l'edició d'un buc de fotos, l'enregistrament d'una cançó i una gira de cinc concerts per a les cinc cases de música de Catalunya. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Teniu més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials, al Facebook i al Twitter. Gràcies per seguir-nos un dia més. Fins demà, que vagi molt bé. Molt bona nit.